La Societat Musical de la Unió Filarmònica d'Amposta ha anunciat una nova proposta cultural i educativa amb la creació d'una aula musical tradicional. Anirà a càrrec per l'Espai de So. Aquesta iniciativa, que començarà al novembre, busca ampliar l'oferta formativa de l'escola, on cada setmana hi haurà classes de guitarra popular, cant i ball tradicional. Núria Ferrer, membre de la directiva, ha destacat que aquesta nova aula s'afegeix a l'oferta ja existent i que inclou instruments de banda i una aula de música moderna. Avui presentem una nova proposta cultural i educativa de l'Escola de Música de la Unió Filarmònica d'Amposta. En aquest cas és la nova aula de música tradicional, que anirà a càrrec d'Espai de So. Una proposta que, bueno, que agafem amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Des de fa més de 100 anys, des de la FILA, estem treballant per la promoció de la cultura i de l'educació musical i sempre hem estat oberts a noves propostes, a noves iniciatives, i esta vegada comencem en esta aula de música tradicional. A l'escola ja tenim molta oferta, molt lligada als instruments que formen part de la banda de música, perquè és el que ens caracteritza també la nostra formació musical, però bueno, des de fa uns anys que també anem innovant, ja fa un temps també vam crear un combo des de l'aula de música moderna, i ara comencem en esta aula de música tradicional. A l'aula, bueno, s'oferiran diferents formacions, però bàsicament el que farem serà, bueno, formar la gent que vulguen aprendre, no?, d'este gènere en guitarra popular i gèneres cant per al ball. Començarem al mes de novembre i la idea és poder fer classes setmanals. Cada setmana hi hauran les classes habituals de lo que es matriculi la gent, però bueno, la idea al llarg del curs també és poder anar fent monogràfics, algunes sessions així temàtiques per a poder continuar ampliant aquesta oferta educativa de l'escola. Sergi Masip, per la seva banda, des de l'Espai So, ha subratllat que la importància de preservar i difondre el llegat de la música popular és un dels seus principals objectius, on es plantegen sessions temàtiques i monogràfiques al llarg del curs. Estem molt contents que una institució tan centenària i tan important com el que és la FILA, aposti que per este llenguatge. No? La música popular ha estat una miqueta de racó, i que considerem que, bueno, és un llenguatge, a part que és modern també, perquè té la seva part de modernitat, forma part del nostre llegat. El nostre llegat totes les formes de llenguatge, tant la música com tot, forma part d'un patrimoni, i considerem que és important que la gent, quan lo conegui, se pugui formar i tingui un espai on utilitzar-lo. Llàstima que aquest tipus de música només se pugui ensenyar aquí a l'Ebre, i després, si la gent vol formar-se en aquest món, ha d'anar a Mallorca o a Múrcia, no? O algun punt del País Valencià. No és un llenguatge molt estès, comença ara, nosaltres portem ja 12 anys formant-nos, i bueno, realment estem molt contents, perquè tothom que conegui aquesta música veurà que l'objectiu de la música és passar-s'ho bé, i bueno, la vinculació històrica que té Catalunya en el que és la guitarra és més gran de la que ens pensem. I bueno, animo a tothom que vulgui conèixer tot aquest llenguatge i tota aquesta organologia a vindre, a apropar-se i compartir aquests sons que anirem fent durant al llarg de l'any. Cinto Gisbert, director de la Unió Filarmònica, ha explicat que aquesta iniciativa és fruit d'un projecte que ja fa temps que s'està gestant i que ja és una realitat. Bueno, la idea de crear aquesta nova línia, com abans ha dit Núria, és una línia que ja fa temps que intentàvem programar-la dins de la nostra escola. De fet, ja fa uns anys, Arturo Gallé ja va estar fent també unes classes, o va estar uns anys fent classes de cant improvisat, que era també una de les coses que te volíem incorporar. I a raïs d'això, doncs, ha vingut en Espai de So poder ara començar a treballar tot el tema de el que són els instruments tradicionals i la música tradicional d'aquí a Catalunya,